camins que ara s'esvaeixen. Camins que hem de fer sols. Del Costa Cabirolera, cim més alt de la província de Barcelona. Aquí tenim el Pobona, aquí deu ser la Tossa, la Cunera de Sella, que hi ha un lligat blanc, el Pedraforca, i aquí Port del Comte. I aquí tenim la cara nord del Cadí, acantilat, una miqueta de neu. I aquí dalt tenim el Volturó, que és el més alt de la serra. Bueno, paro, que fa molt de vent i molt de fred. Mai no és massa tard per tornar a començar. Per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses. Son nom.